Lo que no sé qué me pasa es que me gira súper lento. Me gira lento. Es que estás acostumbrado al otro. ¿No? ¿Estás acostumbrado al otro a lo mejor? No, no, pero va como a cámara lenta. Vas molt ample. Vaig molt ample, ja ho veig que per aquí... Passa justíssim, tio. Que guapos aquests pneumàtics, també, eh? Tio, no ho sé, però fan una pinta, tio, que t'hi cagues, eh? Buah. Sí, són xulos, aquests. Amb bona pinta, amb bona pinta, sí. Tens aquí un pedazo de carracos, jo, amb la tartana de fa 15 anys. Però és xulo, a mi m'agrada. Un accedut. Això ho he fet tot jo. Això, però m'agrada, eh? Sí, jo disfruto més... Fent-los... Remenant que... Sí, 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 disfruto com un... Però nen, com un nen petit, tu. Guita'l, guita'l. Guita'l per on crepa el mal parit, guita'l. I ara et deixo agafar la carcassa i veuràs el que pesa, això. No, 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 això té una miqueta deu pesar, eh? Una miqueta deu pesar. Pesa un huevo. No sé qui és, però ho sento. Sí, no? Sí, no sé. Impossible. No, fill. Porta's a la zona de xingar. Encara va m'imatge. És que no gira. No li fotré exacte, una densitat ben... No, hi ha una tòrica a la mà amunt i... Ah, mierda. Thank you.
santo, n'hi ha d'haver per almenys 7 o 8. Duran una mierda las baterías, tío. ¿Vives? Sí, de la emisora. Veiem si així es trobem que el que sale este. Este no trabaja bien. ¿Y qué valen? ¿Todo escogido ahora mismo? Sí, la mateixa pico. ¿Vos no miras? Sí, sí, tío. Si treu poc, tío. Tan malament, eh? Escolta, jo em sembla que això està mal muntat. Perquè el centre té molta força. Ahí, Carlos, como el otro día. Era con este y ya sube para... Los pneumáticos, cuando se escalfan, trabajan al doble, ¿eh? Sí, y tant. Aquí hay días que ya molt d'agarre y en otros días que... Dios, joder. Re, ¿no? Re. Aquí era, però avui al fer l'airet està tot bastant sec i hi ha molt de grip avui. Que tonta, que iba, le voy a cobrar. No. Pásame este número por el WhatsApp y yo luego le tengo que, ¿vale? Que ahora estoy ahí. Pase. Carlos, ¿qué te va a arrancarlo, Carlos? Con el bronco esto... No esteu en el grup de Vallalta, no? Grup de... Aquí a Vallalta, no? Sí, no, ho deia pel vídeo. Ja ens passarem, doncs. Jo no estoy, tu sí, Carlos. Aquí el bolet sí, no? El bolet sí. Bé, per posar-los a l'Instagram, això si no sap greu. I tant. Tu ets mig fotògraf, no, Miguel? No. T'agrada la fotografia, no? No. No? No m'hi he dedicat mai. Quan m'he posat, m'he fet males fotos, però no és algo que m'hagi posat mai. Mira la ranxera com hi va. Aquesta la ranxera, com hi va? Aquesta la ranxera. Ui, ranxera, bom. Guaita-la, bum, bum, bum. Molt bé. Vinga, pa amunt, molt bé. Se la fa. Aquesta està acostumada, ja. L'any passat vam arribar a dalt, eh? Qui va ser que va? Thank you.
mica de temps lliure, eh? Esquerra, esquerra. Ui, hi ha una sorra. No. Ui. Portes alt com un cavall, eh? No, no et pensis, és aquest racasso que sembla que estigui molt alt, però no, eh? Para. Ahí derrapando y todo. Au. Foto la butxaca. Què vols fer, la curva? No fa tant el mando, tio. No tinc freno. No. Jo tampoc, jo vaig amb marxa enrere, eh?